Hola a tots i a totes, benvinguts i benvingudes al darrer vídeo d'aquest 2021 que ara acabem. Si bé el programa Europa Creativa es va llançar amb cert retard, la nostra oficina us ha seguit oferint continguts i sessions informatives en aquest canal d'Europa Creativa Media Catalunya. I aquest B2A, Business to Audience, n'és un bon exemple. Com que el 2021 hem celebrat el 30è aniversari del programa, ens ha semblat que la millor manera de desitjar-vos unes bones festes era recordant els bons desitjos dels nostres convidats i convidades en els diferents festivals que hem visitat. El Barcelona Film Fest, el DA, el Docs Barcelona, l'Alternativa, el Festival de Sitges, Sant Sebastià o l'Atlàntida Film Fest. Vegem-los! Molts anys, Programa Media, molt bon aniversari. És meravellós que estigueu aquí i per molts anys més plegats a Filmin, a Media i a Atlàntida. Gràcies. I wish a very, very happy 30th anniversary. Eh bien, je voulais aussi souhaiter un très, très bon anniversaire, un 30e anniversaire au programme Media. Et merci. Feliz aniversario al programa Media. Of course I wish you a happy birthday. Pues moltes felicitats a Media per aquest 30 aniversari i que n'hi hagi molts més anys. Поздравляю с днём рождения, желаю вам удачи. Des del profund del meu cor, Media, feliç aniversari. 100 lat, 100 lat. Media program. Życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję za wsparcie. Małgorzata Szumowska. Aunque no afino mucho y no se me da muy bien cantar, vamos a intentarlo. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Te deseamos todos cumpleaños feliz. 30 años de Media, eso esperemos que sea un bebé y que viva pues muchos, muchos más años y que siga apoyando al cine europeo, a los autores y al público, porque al final todos trabajamos para el público. Moltes gràcies a tots ells per acceptar la nostra entrevista i a tots vosaltres us desitgem un molt bon Nadal de part de tot l'equip d'Europa Creativa Desk Media Catalunya. Ens veiem de nou l'any vinent en aquest canal. Gràcies.